I avui s'ha presentat la segona edició del Second Life Fest, el festival del nord de Mallorca que cerca ser un referent de la música en directe. Hola Mallorca, som el Marc i la Beli de Dorian i això és per dir-vos que el proper 14 de juliol estarem amb tota la banda i amb tots vosaltres en el Second Life Fest. Dorian i el seu nou disc, Justícia Universal, encapçalen el cartell. Els segueixen els mallorquins Isla i Glu i el seu àlbum Perfecta Pieza. Els DJs Legotech i Víctor Uller tancaran els concerts a l'escenari principal. També hi haurà un escenari on punxaran alguns dels referents de la música house del territori. Des de l'organització esperen que s'arribi fins als 3.000 assistents.